El que farem serà treure totes les lloses i asfaltar-la, deixant la Rambla com en aquests moments està Rambla Catalunya, per exemple, i per tant tindrem una Rambla de primera divisió. Va comunicar que ell havia decidit remodelar la Rambla i com d'alguna forma el manteniment de les rajoles que hi havia tenia un cost molt elevat, l'asfaltaria. I encara que estava en desacord la major part de la gent que estàvem allà, doncs ell va tirar endavant. A partir d'aquí es va crear una comissió de la Rambla. I amb aquesta comissió de la Rambla s'han tractat temes com la mida del que havia d'ocupar les taules, la densitat de bars que haurien d'haver per cada tram, coses d'aquest tipus. I s'ha anat parlant, hem anat expressant el nostre desacord com a associació de veïns i altres entitats que també hi anaven, perquè de fet amb aquestes reunions hi van comerciants, casino, centre moral, gent que d'alguna manera té alguna cosa a veure amb la Rambla, viatger, i entitats veïnals, sigui Sant Berta Roda, siguem nosaltres i altra gent que ve, inclús veïns a títol propi. I ja dic, el que ha fet el districte ha sigut, independentment d'això, decidir i fer. Una altra cosa de les que ha fet també ha sigut, unilateralment, tallar el tros que hi ha del tràfic de la Rambla des de Taulat fins a Ferran del Poc. Suposo que si heu anat amunt i avall ja l'heu vist. Tot el que ha passat, que tot aquell tros que hi havia aparcament i que hi havia perquè la gent pogués passar, les bicis i tal, doncs ara està ocupat per taules i cadires, i suposo que l'heu vist. Sí que és veritat que llavors el centre de la Rambla ha millorat per part de la gent, però d'alguna manera el que vingui en bicicleta de cara amunt ja no pot passar. Ara han decidit, que és el que van dir ahir, que començaven a tirar endavant el tema de la renovació de les rodones, que nosaltres estàvem creguts, la majoria, que una vegada vist el que ha passat aquí, que la gent està en contra, amb el tema de l'asfaltat, doncs que les rodones com a mínim s'aturarien fins a arribar a un acord de veure què és el que es fa. Sí que enteníem que alguna rodona, aquesta per exemple està prou bé, però alguna de les altres té una pendent excessiva. Però bueno, això és una cosa per parlar-ne precisament amb el veïnat, i no decidir unilateralment què és el que està passant. Llavors el que volem avui convocar amb això de biourgència, perquè clar, comencen demà, i la primera rodona sembla, perquè tampoc la que em va trucar tampoc va saber dir-me quina era, doncs sembla que sigui aquella perquè hi ha les valles, però tampoc ho tinc clar. Llavors, el que volíem era explicar-ho a la gent, perquè d'alguna manera els que vivim el que passi a la Rambla som nosaltres, els veïns, els comerciants també, però sobretot els veïns. Els que patim quan la gent s'enxampla i ocupa més de mitja Rambla som nosaltres. La gent queda amb el carrito amunt i avall, per tant, s'ha de consultar la gent. Per tant, hi ha dues coses que nosaltres plantegem avui, que és a dir, que s'aturi això, que s'aturi el tema de remodelar la Rambla així per les bones i que a més s'obri una consulta popular per decidir què és el que es fa, però que realment sigui efectiva, que no sigui aquesta comissió que d'una manera el que fan és que sí, ens informen, van fent i no hi ha un resultat clar de les propostes nostres. No, de les rotondes que el compromís era que s'esperava un any a fer això, de la Rambla en general. El que s'havia manifestat és que el que s'havia d'arreglar prioritàriament era el tram de baix i també s'ho va passar pel forro perquè va començar a asfaltar-ho tot i el que diu el Xavier, que hi ha uns espais que els diuen de participació que són informatius, que vas allà i dius el que penses i no serveix per res. L'argument és jo em vaig comprometre a això electoralment i això ho faré, sí o sí. Aleshores, bueno, no sabem. Ens va trucar la coordinadora també a explicar-nos exactament el mateix, que començaven ja. Hi ha una reunió la setmana que ve per parlar d'això, però no es poden esperar. I què fem ara? No ho sé, què voleu fer? Nosaltres prepararem un manifest que l'estem pràcticament acabant, el presentarem nosaltres com a associació de veïns, el presentarem a les entitats, el que vulgui que el recolzi, però a part d'això, demà a les 8 a la Rodona, a les 5 també a la Rodona per la tarda perquè tothom pugui participar i anirem fent. Sobretot amb la idea de fer una consulta o demanar a l'Ajuntament que aturi tot això i que faci una consulta al veïnat del que realment volem a la Rambla, d'acord? Poc marge és que si no actuem demà, això ja seran fets consumats, estaran asfaltades les rodones i per tant l'únic marge que tenim i per això s'ha convocat amb aquesta urgència aquesta assemblea és demà actuar. Llavors, si sembla, demà al matí la gent que pugui anar aquí, sembla ser que començaran per la rodona d'aquí al carrer Llull, perquè hi ha les valles, seria fer resistència passiva, estar allà, no sortir de la Rambla i impedir que comencin les obres.
Tot el de les valles, jo proposo no arraconar-les, sinó escampar-les. És a dir, cada una per un carrer, Dona, i ens emportem les valles? Sí, vinga, anem. Ui, que si t'estem dient que t'ho expliquem tots allà. Anem cap allà. Expliquem tots, si no estem dient que no ens ho expliquem. Que era arreglar la Rambla, però tot és arreglar la Rambla, que faria falta de una altra avall. Arreglar la Rambla, que hi ha algunes baldoses que estiguessin malament, que s'espavilin per posar-les bé o que reclami que les va construir, però no destruir les Rambles, perquè ja s'ha destruït. La resposta d'ell és que el manteniment d'aquestes ratxores era molt car, estem en temps de crisi, i per tant, això que fa... Però que les encimentin bé, perquè moltes no seran divertides. Si treuen les baldoses, jo vaig fotre les mans al cap. Ojo, jo porto bicicletes i porto patins. Però és que si jo m'estic anar a patinar en un altre lloc perquè hi ha baldoses o perquè hi ha d'allò al terreny, no em patino. Vaig a la meva bicicleta i Santes Pasquas, si patinem me'n vaig on sigui. Això abans... Però és que l'altre dia em vaig gastar treure les baldoses. Ja vam comentat. I qui ho ha fet, això? Que fa 20 anys, aquest senyor el recordava l'altre dia, el Jordi, que fa 20 anys no estava badallant per substituir l'asfalt que hi havia, per posar ratxoles i fer-la més digna la Rambla. La veritat és que la Rambla va millorar. Sí que és veritat, i això també ho he explicat abans, que l'arquitecte de turno va fer la seva parida, va fotre aquesta curva excessiva. Però si aquesta curva està molt bé,